Bon dia. Jo sóc Teva i sóc peixatera. El fet de tenir el negoci aquí a peu de carrer, el que fa és que moltes persones grans que van en taca-taca, que no poden anar lluny, aquí al costat ho tenen superbé. I te'n faig a filets? Sí, sisplau. Vale. Tot el peix que ve és pescat del dia d'abans, és d'aquí de molt a prop, d'Arenys de Mar, de Palamós... Jo amb les meves clientes tinc una relació superbona. Faig de psicòloga, a part de peixatera. I això m'encanta, la veritat. Em dic Toni Gallego i sóc mecànic. Fa uns 10 anys que està al taller meu propi. El taller de barri, la diferència que té de concessionaris oficials o grans superfícies, és el primer que portes el tracte personal. El fet que tu coneguis una persona, tinguis confiança en ell i te la tinguin a tu, vivim que aquesta persona torni, que porti la seva família, que et porti coneguts, i això és el que t'omple el dia a dia de feina. Soc Noemi Quesada, i jo sóc la Fàtima Quesada, i fa 30 anys que ens dediquem al negoci familiar. Hem vist néixer nens i s'estan casant, amb la qual cosa el que nosaltres podem aportar, en comptes d'una cadena, és el tracte amb les nostres clientes. Al final és un tracte del dia a dia, de setmana a setmana, que venen. És un tracte molt familiar. Em dic Sergi i nosaltres som una taverna que formem part d'un casal, que en aquest cas està ple d'entitats i de cooperatives, com som nosaltres, també una cooperativa. Intentem tenir proveïdors de comerç de proximitat, de la terra. Ens enorgullim de la cuina catalana i és el que fem. I intentem fer tot el màxim sostenible possible.